pues ara us enviaré algun... pues ara havia de ser. Doncs amb la família de la meva... amb nosaltres, el meu germà i jo, perquè el dia d'internet podés estar he trobat una vegada tot Barcelona. Mentre que a Manresa durant la Guerra Civil i el primer franquista Abraham León i resident a la plaça de Justícia de Tolosa. En França, refugiada en Villabrat, en Bilbao, refugiada a Bilbao, refugiada en Villabrat León i refugiada de nou i definitivament exiliada a França des de l'1 de juliol del 37. Resta refugiada en Villabrat i de nou definitivament refugiada de Tolosa, 26 anys, refugiada a Bilbao, en plaç de la Quinta del Biberón, de l'any 1270. Clasificado como ignorado en la relación de los clasificado como ignorado en la